no he tingut en compte que la funcionària fina, que se va jubilar a finals de l'any passat, com tots sabem, no he tingut en compte que aquest sou ja no està. Aquest sou ja no està. El que aquest sou se destine a un altre lloc de treball o que n'hi ha un projecte a obrir una bolsa per a suplir, ja vindrà, però un pressupost que té que estar en vigència des de gener 2018 fins a desembre del 2018 no pot tindre encara en les seues partides pressupostàries un sou d'una persona que ja no treballa. Que ja no treballa, siguem serios, fent els pressupostos, que així pareix que sigui un copia i pega dels anys anteriors. Val? Nosaltres no estem llevant els diners a ningú, és que no hi ha ningú que cobre aquests diners. És una partida que s'abandona, se copia tal qual l'any passat i se deixa ahir. Per a què? Molt fàcil, això ja us ha demostrat any rere any. Per a tindre ahir els seus diners, ahir, en aquestes partides, sense tocar, per a gastar-se'ls en el que vostè vol, en el que vostè vol. Sempre fa igual, unfla i unfla. La partida que nosaltres hem triat per a agarrar la Seguretat Social no és més que una diferència aberrant que n'hi ha, val? De lo pressupostat a l'estat d'execució. Si vostè pressuposta 80 i l'estat d'execució any pensat és de 50, no me torna a pressupostar 80. Per a què estan els estats d'execució? Per a saber el que realment s'ha gastat en cada partida. Llavors no me les deixo unflades, perquè entonces nosaltres podem aportar les nostres idees i les nostres propostes per el que fem, de què fer en aquesta diferència, que no se gasta i no se va gastar, perquè no n'hi ha un canvi dràstic en el personal de l'Ajuntament. Vale? Estem a juliol i no hi ha hagut un canvi dràstic. I després, de totes maneres, si hi ha un canvi dràstic, vostè fa unes modificacions molt esplèndides, sense cap importància, i us fa unes ampliacions pressupostàries que, vamos, que és per a morir-se. Respecte al punt 1, que creiem que és una misèria, 12.045 euros exactament, en pujar les subvencions a les associacions. En quant al punt 2, que és el pla d'eliminació de barreres arquitectòniques, evidentment que qualsevol equip de govern en dos dits de trellat, si n'hi ha una cera que refer, se tindrà que refer a l'any que estem, al 2018. Al 2018 no se pot refer una cera sense les seues baixants per espais de peatons, sense fer-la recta, en els seus bordillos, és a dir, això ja cap de caixó. El que nosaltres sí sol·licitem és fer un pla d'eliminació de barreres arquitectòniques, però més enllà de refer aceres o de pavimentar un pàrquing. Entenem que els pàrquings, quan se fan nous, se pavimenten. I esperem que els pàrquings se pavimenten en tota la seva superfície, perquè ha anomenat el de Cais i no sé quan el volem acabar, perquè va tan passet a passet i no creguem que hi hagi tanta feina que fer. Això és un pla que s'adequa. Per exemple, aquest edifici en el que actualment estem té unes barreres arquitectòniques brutals des de la seva edificació. Llavors creiem que cal complir un esforç i fer que tot el món que ve ací puga accedir a totes les plantes, no sols que se quede en la planta baixa. ¿Vale? I li recordo que no és una proposta nostra d'avui, és una proposta que portem ja fa anys. ¿Vale? No és que jo li copi, nosaltres li copiem a vostè. ¿Vale? És una proposta de fa molt de temps. En quant a la tercera proposta, nosaltres no ens hem inventat el que diu el Consell. Està clar que encara no està en paper, però el Consell, sense diferenciar el cas econòmic de cada família, va posar la gratuïtat a tots els xiquets de 2 a 3 anys. És que igual li dona al Consell que el xiquet siga fulanito, que el xiquet siga sotanito, que en sa casa entren mils d'euros que entren cap. Val? És una proposta, o sigui, el tema del Consell, no, nosaltres no entrem. Nosaltres simplement, en els papers que ja ens va donar Mari Carmen, hem fet una valoració, la majoria dels xiquets són de 2 a 3 anys, i en el cas que
tindrà ara a setembre, el Consell dona gratuïtat a tots els xiquets escolaritzats en guarderies o en escoletes municipals de 2 a 3 anys, evidentment, ahir n'hi ha un estalvi prou gran per a l'Ajuntament. Llavors, aquest estalvi gran que se quedarà a la partida sense gasto, nosaltres el que creguem és que podem adelantar-nos un any més al que farà el Consell l'any que ve, i és traslladar aquests diners que no van a gastar-se en xiquets de 2 a 3 anys, gastar-los en de 0 a 2, que és la minoria, que és la minoria dels xiquets que n'hi ha. Concretament, dels 46 alumnes, 29, clar, parle dels xiquets que avui dia estan a l'escoleta, no? Vale? Parle dels números que l'any passat. De l'any passat. Vale. Són els que tenim. Sí, sí, vale? No. Entonces, com 29 dels 46 són de 2 a 3, el muntant d'aixe, si se destine a la resta, que són 11 o bueno, són menys, al cine i tot resultaria un estalvi de 6.000 euros. És dir, al final no és un gasto, vale? No és un gasto. És simplement adelantar-nos un any més al que el Consell portarà l'any que ve, vale? Que és la gratuïtat de 0 a 3, és dir, de tots els xiquets. Suposo que vindrà un poc el de xarxa llibres, no? Que any rere any, i al final ja tots els xiquets tenen la gratuïtat de llibres per el banc de llibres. I no és més, vull dir, no és més. Jo comprenc que el Consell no estiga clar perquè encara no s'ha donat, no ha enviat els papers, però realment les altres dues esmenes que ja les tenia la senyora secretària des del 13 de juny, no li veig el motiu de que siguin inviables, puesto que tampoc pugen més la partida pressupostària d'aquest total de 3 milions de pressupost en l'acte de l'Ajuntament. Vale. Per part de personal, vostè acaba de dir que jo la partida personal i després no gasten el que vull. Perdone, la capítol de títol 1, el capítol de personal, es gasta en personal. No es gasta en el que jo vull. Perquè vostè hauria de saber n'hi ha uns diners que s'han de gastar en el capítol 1, que s'han de gastar en el capítol 1. Vale? Aquesta és la primera. Que no hi ha modificacions o coses rares previsibles del personal. Mire, han tingut dos persones quasi un any de baixa. Sueldo, mesura social. Ha tingut un policia, dos policies, ha tingut un policia de baixa fa més d'un any. I tinc a una altra policia de baixa quasi un any, per un traumatisme de la cama. Ah, que no n'he de previndre les faixes. Entonces, si quan tu no cau de baixa no ho tinguem previst, com ho paguem? Pregunte. És la famosa, és que no coincidís el que diu ella en el que hi ha en els pressupostos. Clar que no. El que Matos, o la senyora secretària, és previsora. Aquests pressupostos són exactament això, uns pressupostos. Quantes voltes ho va dir? Però no, així es tracta de liberar diners i després vindran els problemes. Després vindran els problemes. Que cau un policia de baixa, quasi un any més, pagant-se, deixin els seus diners. Perquè la seguretat social paga només una miqueta. Explica'm on deixen els diners d'aixòs, si no n'hi ha partida pressupostària. Però és que si fa un any, en els pressupostos de l'any passat, contra l'estat d'execució, ja li sobraven diners. Si ja estava fa un any. Enguany, dos policies. Enguany, dos treballadors de baixa quasi un any. O és que penseu que jo tinc una boleta o la senyora secretària i que després, en aquesta boleta, sabem el que anem a gastar-nos en baixa l'any que portem? No, perquè podeu pagar, no? Però com podeu pagar les baixes? No sé, com no esteu destinat, com dieu que jo ufle, i simplement és això, la previsió que fa la senyora secretària de cara a les baixes. Sabeu com diu? Ho entenem tots, no? Però això ella diu unflar. És el que n'hi ha. I volia americar-me... Sí, sí. Jo volia comentar que respecte... Respecte a lo de l'escoleta, jo sí que m'heu arribat un poquitín, perquè ho havia vist que ho havia important. Jo vos comentem que el gasto aproximat, perquè no se sap mai,
directamente lo que nos costará la escoleta entre el 2018 y el 2019 será de 138.590 €. Esa será la previsión más o menos que tenía. Que puga pujar un poco més, que puga pujar un poco menos, pues también depende de las bases, en algunas bachas, si lo mejor, porque ya me sí que es lo mejor de dos años, si te falta hacer una otra clase, lo mejor tener que agarrar más gente, ahí ya depende. Exactamente, pero según lo que yo tengo de l'any passat, que me había tenido que simplemente voy a un tant % de lo que es un año, que es un 1%, pues ve ya aproximadamente sobre 130.000 €. Y lo que es sí que es que ya en one, en total, de chiquets, n'hi ha 53. Vale. De 53 xiquets, n'hi ha 7 de 0 a 1 any, vale? Que mensualment pagaran 1.820 € sobre el que vam treure l'any passat. De 1 o 2 anys, n'hi ha 29, que segurament el que estava comentant és que hem de fer una ampliació perquè farem dues classes. Perquè hi ha una ampliació de ràtio en tot per poder estar els xiquets. I de 2 a 3 anys, hi ha 17 xiquets. I aquests 17 xiquets, en teoria, deuen de pagar 3.740 € mensuals. Que considerem que conselleria m'ho pagarà. Llavors seran els 34, comptant per 10 mesos, que és el que realment paga conselleria, seran 37.400. Més, també paga les matrícules. Les matrícules també la paga. El que paga de matrícula el xiquet, conselleria també ho pagarà. Que són 1.275 €. Realment, conselleria ens pagarà de l'escoleta 38.675. Són números provisionals, perquè a l'hora de la veritat, jo saps que un xiquet no ve, o altre s'incorpora. Això no pot ser. L'escoleta ens porta 138.000 €. Vale? Ens ve igual, 6.000 € només. Vale, 138.000 €. De 138.000 € els 38.000 € són els que ens paga conselleria. De 2 a 3. Serà més o menys el que ens paga, aproximat. I el diner, de 10 xiquets, sí, serà més o menys el que ens pagarà. Perquè són 10 mesos, no són 12. ¿Vale? Conselleria paga el que és el curs escolar. Des de setembre a juny. El que és juliol i agost no el paga. Entonces seran aproximadament sobre 38.000 €. Entonces, l'altre cost que nosaltres cobrarem a l'altre xiquets vindrà a ser més o menys, exactament no ho tinc, perquè si jo tenia tret tots els ingressos, els ingressos que jo he tret jo eren de 129.000, comptant-los tots. Entonces, realment, el que és l'Ajuntament, en guany, en cas faria càrrec de 8.000 € de quasi 9.000 €. Però en això 129 no has descomptat de 2 a 3. Sí, sí, estan descomptats. No s'ha descomptat. Per això jo, no s'ha descomptat. Però si jo compte que això diners es cobren, jo es cobraré. Però realment és com si estiguera gastant-los. Entonces, realment, el cost, perquè si a mi em paguen 38 i jo no cobre 38, realment és el mateix. És un mai gasto el mateix. No es gasto. Entonces, jo compte realment el que són els 8.000 € des de 38 que jo pague a 129 que jo realment cobraria. Perquè també jo també ho cobraré. El que són els 34.000 € també es cobrarà directament de conselleria directament. Entonces, realment, el gasto que nosaltres tindrem de l'escoleta seran de 138. 138 menos 38.000 € que cobrarem i encara ens queda un gasto de 100.000 €. Bueno, sí, 100.000 €. És que de 0,2, de 0,2 perquè et digui tampoc per investir. A saber si te quedes en pau. No, però jo no tinc per què treure-lo, perquè realment jo no vaig a pagar. Jo no puc subvencionar a xiquets de 0,2, puc subvencionar-los si són 2.700 €, de 0,2 són 8.490 €. Jo no puc subvencionar 84.000 € a xiquets. L'Ajuntament no va pagar 84.000 €. Que és el que realment estàs demanant-nos. Si nosaltres hem de pagar el que és la subvenció subvencionant les escoletes, són 84.000 € de 10 mesos d'aixòs xiquets. Llavors, realment, jo considero que això no es pot fer. Si conseguiríem un paga, doncs la veritat és que, ojalà, m'ho pagarà. Que més sol d'on està, doncs tenim xiquets. Però realment, pagar 84.000 € o pagar 100.000 €, realment serien 100.000 € el que es pagaria. Llavors, això no ho podem permetir. Un ajuntament no s'ho pot permetir. Ni este, ni el de València, ni el de Gantia, ni el de Roquella. Jo considero que no s'ho pot permetir. Volies contestar-li a la regidora Guillem? Sí, sí.
Ah, bueno, si jo no vaig donar la documentació era perquè quan es van fer les reunions es posava borrador de pressupostos. I la intenció de posar borrador de pressupostos era per poder estudiar d'alguna manera les propostes es podien valorar i quan es tenen. No es va arribar, la veritat, si hi ha ni votació, ni consens ni res. Entonces, yo la verdad que no tengo ningún problema de traure toda la documentación, pero es comenzar a traure toda la documentación que necesita un presupuesto sin saber quiénes son, lo que es para. Entonces, después, ya, una vega, veía que no necesitaba ningún acuerdo porque ni había unas tropas que va a presentar el grupo de compromiso, pues van a cuantificar en 1 millón de euros. Que son propostes que el poble necessita, doncs clar, això ho hem de decidir. El que estaven quantificats en 1 milió d'euros. I jo vaig dir en una comissió que quan es tenia que fer la piscina, que venia 1 milió d'euros i n'hi havia unes altres inversions, mirareu quines eren les preferències perquè 2 milions d'euros en un any a la ciutat no podia gastar. O sigui, aquesta era viable. Si no es va donar els informes, no es va donar la informació perquè no es va arribar a ningun acord. I jo no m'he passat amb l'informe de l'estabilitat i l'informe de tot si no s'arriba a ningú d'acord, perquè pràcticament no tinc tant de temps. Sí, però Elena, si anem a una comissió d'Hacienda per veure el pressupost en borrador, per a nosaltres tindre una decisió sobre les nostres propostes i saber si són viables econòmicament o no, necessitem l'estat d'execució. Tu en juny i en maig, tu tens l'estat d'execució a tancament del 31 de desembre. Jo ara el que passa és que no recordo quan us ha. Jo no tinc cap problema amb presentar una estat d'execució perquè el que n'hi ha en compte, o sigui, no es tracta d'amagar res, d'acord? Entonces no sé perquè, no sé si el vaig donar, no vaig donar, després era uno que era, em pensé que el vaig donar uno que era hasta l'època que ho vau demanar, després volia un tot l'any, o sigui, que no ha sigut una cosa voluntària, eh? No ha sigut una cosa voluntària. Bueno, pues anem a passar a la votació. La esmena de Lídia i l'Eco. Anem a votar les conjuntament o per separat? No, la primera no és votar. No, la primera és que se pode separar. No li deu haver estat, perquè entonces... És que n'hi ha dos que són clarament que s'han comentat així, les dues primeres. Però i s'anem a veure, si es comença a separar-le, però ahir està clar que hi ha dues diferències. Per un costat està la de l'escoleta i per un altre costat estan les altres dues. Bueno, però és que sí que igual. No tinc l'equilibri, entonces en el pressupost jo també dic que tinc que fer les escrutis, o sigui, és que estic igual. El meu informe està ahí i se'm va apostar en acte. Perquè... Es someten a votació les dues propostes. Per un costat la de les escoletes, per un altre costat... Entonces, primer, l'esmena, que esteu d'acord amb que faig les dues coses. L'esmena, la primera que es va presentar, la clarina. Que estava allò de les associacions i les partits arquitectòrics. La d'esmena està de les associacions i de les barreres. Barreres arquitectòrics. Va, anem a votar la primera. La primera seria la de les associacions. Associacions i barreres. Ah, associacions i barreres. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Ara l'esmena de l'escoleta. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? I ara la proposta de l'alcalde. D'acord.
Sí, però en el cas d'una direcció, no podem fer una direcció, però no sé. Sí, però com ja està fet. Vale. Simplement, pues, com sempre sabeu, els pressupostos, encara que normalment pues, es firma jo i es presenta jo, però sabeu que es basa més o menys en conforme estem gastant els diners i conforme hem amortitzat capital, reduïm deute i veiem una miqueta la previsió dels gastos. Important que veig en aquests pressupostos és que es destinen 350.000 més 30.000 euros més al servici de la policia. Per això tenim 24 hores de policia i també tenim un doble torn nocturne els dimecres, dijous, divendres i dissabte. Vale? És important, perquè pareixen molts diners, estem parant de tots els gastos de la policia, no només de jornals. Eh? Però, com sabeu, ha disminuït l'índex de criminalitat i delictes en Villabonga, al igual que en altres pobles. Vale? Estem completament sempre en contacte amb la Guàrdia Civil, amb el Sargento, i creiem que això és una cosa molt important per a tots els veïns del poble. En les vies públiques també invertim molts diners, vale? 334.000 euros. Foment de l'ocupació, 160.000 euros. En donar jornals a la gent que està més necessitat o en el bolso de treball. En l'ensenyança infantil primària i l'EPA ja ho havia dit, 320.000. I en cultura, 173.000 euros. A banda, vindrien el que són festes, etc. etc. I una cosa que també importantíssima és que en aquests pressupostos també hem augmentat molt la despesa social. Sabeu que està donant la Generalitat subvencions, estem adherint-nos a totes les que podem, vale? I estem millorant molt el que és tot el tema social des dels pressupostos. Són uns pressupostos que estan quadrats, que contemplen sempre en un marge el que es puga produir per prudència econòmica, que ho diu la llei, que hem de tindre prudència econòmica, vale? I són uns pressupostos que si es compareu en la resta dels anys, cada volta la partida d'interessos i de capital cada volta és menor. Vale? Per què? Perquè aquest equip de govern, aquest ajuntament i en els vostres diners estem ja a menys d'un milió d'euros de deute. Menys d'un milió. Vale? Probablement, quan acabi la legislatura, podríem tindre deute zero. Deute zero. Quan acabi aquesta legislatura. Vale? Entonces, estem fent un esforç d'estalviar a mateix temps d'ampliar coses i direu, com es fa, Enrique? Pues, treballant, treballant i treballant. I de moment estirem com es pot fins que quasi es trenca. Vale? I una volta d'això, pues, ja creiem pues, que són uns pressupostos que són raonables, previsors, que augmenti una miqueta la gasta social, amortitzem capital i tot, doncs, intentem sempre fer-ho el millor possible. D'acord? Si n'hi ha alguna intervenció més? Sí, jo. Senyor alcalde, no se m'enfade, però sigue usted retrasado con la chispa. Viene usted aquí del 31 de julio del 2018 a aprobar el presupuesto del Ayuntamiento de Villalonga del 2018. Cuando debería haber traído este presupuesto el último trimestre del año 2017. Porque lógicamente el presupuesto de un ayuntamiento debería estar aprobado cuando inicia el año para poder hacer un correcto seguimiento de las cifras. Pero a usted las cifras nada le importan, porque gasta lo que le da la gana cuando quiere y en contra de informes de secretaría. No es un presupuesto, es un timo a las personas de bien, porque la verdad, señor alcalde, es que usted infla las partidas del presupuesto. Por ejemplo, en seguridad social, como hemos visto, para tener dinero para gastarse en lo que le da la gana, el dinero de los vecinos, y se lo gasta muchas veces de forma ilegal. Así aprobaron 2015, 2016 y 2017.
Un presupuesto con documentación plagada de errores, donde las cifras no cuadraban, pero este equipo de gobierno ni caso. En la documentación que se nos entrega en el 2018, más de lo mismo. Hay tres documentos, el presupuesto, el anexo de personal y el estado de ejecución, y descuadran escandalosamente sus cifras. En el presupuesto de ingresos del 2018 siguen ustedes igual, presentando tarde y mal unas cifras que sonrojarían a cualquier persona mínimamente responsable. Solo por recordar un ejemplo, porque su presupuesto es todo así, si nos vamos a ver en el presupuesto el coste de la seguridad social de los policías, pone exactamente 97.402 euros. Y en el estado de ejecución del presupuesto nos dice que se gastó en ese mismo concepto 56.402, es decir, una diferencia de 40.970 euros, casi el doble. Señor alcalde y equipo de gobierno, ya les dijimos que si no eran capaces de presupuestar correctamente la seguridad del año 2015 a la policía local, se fueran a casa. Seguro que encontraremos a quien sea más serio y riguroso con el dinero de todos los vecinos. Se lo repetimos de nuevo en 2016 y en 2017. Y resulta que hoy, por tercera vez, en 2018, nos trae una seguridad social donde en un sitio pone una cosa y en otro otra. Y en vez de rectificar, seguimos igual. La verdad es que hay que ser muy irresponsable para venir hoy aquí con esta chapuza de presupuesto, a que le aprobemos un presupuesto del 2018, el 31 de julio del 2018. Pero vecinos, un poquito de paciencia porque hay más. El primer año pensamos que este equipo de gobierno eran incapaces de cuadrar las cuentas. El segundo año, y ya advertidos, no entendíamos cómo venían de nuevo al Pleno con unas cuentas surrealistas, que aprueban gracias a la abstención del PP. Y este año siguen igual, y sus cuentas no cuadran. Porque así el señor alcalde infla unas partidas del presupuesto para después tener dinero, para gastarse en lo que le da la gana el dinero de los vecinos, y se lo gasta muchas veces de forma ilegal. No cuadran las cifras, vecinos, porque no las quieren cuadrar. Y no las quieren cuadrar porque esto no es un presupuesto, es un timo. Tú di lo que quieras, que yo haré lo que me dé la gana. Finalmente, recordarle al señor alcalde que le advertimos mil veces antes de ir al juzgado con sus contrataciones ilegales. No nos hizo caso y ahora tiene que rendir cuentas ante la justicia. Ahora, por cuarto año consecutivo, te decimos que su presupuesto no es un presupuesto, es un timo y una burla. Por su bien, le invitamos a dejar este presupuesto encima de la mesa, trabajar un poquito más y traer unos números que cuadren. Simple y llanamente le pedimos que al menos todos los papeles sumen lo mismo y digan lo mismo. Tenga un poquito de dignidad y no nos haga comulgar con ruedas de molino. Si usted decide no hacernos caso por cuarta vez consecutiva, nosotras votaremos en contra. Y ya le advertimos que usted antes o después tendrá que dar explicaciones de su gestión en un juzgado. Nunca podrá decir que no se lo advertimos. Vecinos y vecinas de Villalonga, señor alcalde, ¿sabe usted qué es lo mejor de este presupuesto? La fecha, señor alcalde, la fecha es lo mejor. Hoy es 31 de julio del 2018 y nosotras confiamos en la sensatez y buen criterio de los vecinos de Villalonga. Y estamos seguras de que el próximo año tendremos un alcalde sensato y honrado, capaz de aprobar el presupuesto a tiempo, un presupuesto real y coherente, que aumente las subvenciones a las asociaciones, elimine barreras arquitectónicas y garantice una educación pública y gratuita. Gracias. ¿Cómo sabes que vaig a presentarme? Porque digo de alcalde sensato, ¿cómo sabes que vaig a presentarme? Si encara no oita ningú. Rendir cuentas a la justicia. El juez de Gandía archiva la denuncia contra el alcalde de Villalonga en el que intervino la UCO, la Guardia Civil. Estos dos sinvergüences, regidores, en denuncias falses, se van al juzgar. Li va encontrar una milonga al fiscal y al jutge. El jutge del fiscal va vindre sí a per els papers. En dos casos lo van enfortar. ¿Vale? Y cuando ho vinen al juzgar, es donen compte de les mentides que havien dit dos senyores i el juez de Gandia arxiva
la fiscalía coincide en que Enric Llorca y el técnico acusado, Onofre, el aparellador, doneu se compte. Doneu se compte quina mala bala tenen. Quina mala bala tenen, acusar un treballador. La fiscalía coincide en el jutge en que Enric Llorca y el tribunal no cometieron ningún delito. El primer el pide que se vayan a casa. Ara pronte, quan sapigueu el que m'ha costat el juí, el que vos ha costat el juí, per no, per dir les mentides que estàs dient, que estem dient, entonces sabreu de quina calaña és esta gent. Per pegar el que costa el juí, en denúncies falses que han anat. Vale, entonces m'ho diré tot. Llista totes les sentències, no llista sols una, eh? No, jo en dic una, jo en dic una. N'hi ha moltes. Home, de moment que no n'hi ha sentències, vull dir-te, estem esperant, amore. N'hi ha més, eh? No, estan recorrides, estan recorrides. I és que les totes, n'hi ha qui no admitia recurs, eh? Sí, doncs mira, és esta recorrida. Sí, clar. És esta recorrida, sí, sí. I el mateix jutge que diu que no admite recursos, admite el recurso per tres motius. Pregunta-li a Vicent Estruig, que es va cabrejar molt, el cunyat de l'Alfred Giner, perquè si tot queda en família, compromís i els dos, pregunta-li com es va posar en el juí quan el jutge li va, el jutge mos va admetre a l'advocat de l'Ajuntament el recurs per tres motius, quan el jutge diria que no n'hi ha recurs possible. Mentides, una darrere de altra. Una darrere d'altra. Això és el que n'hi ha. Imagineu-vos com costa ensenyar el recurs, tant més. Em podríeu dir mentiró en seguida. Sí o sí. Doncs quan l'ensenyen, direu, amb botons. O estàvem mentint, tant. Perquè viuen de la mentira. Els comptes de l'Ajuntament estan auditats pel Tribunal de Comptes. ¿Vale? Pel Tribunal de Comptes, pel Ministeri de l'Interior, i com aquestes psiques saben més que el Tribunal de Comptes i que el Ministeri, perdona, el Tribunal d'Economia, com saben, aquestes dues psiques saben més que el Ministeri diu que tot està quadrat i que tot és correcte i que complim totes les variables econòmiques, regla del techo del gasto, i des d'endeudament ho complim tot de forma positiva, i ahí estan els informes, però aquests xiques diuen que no, que saben més que ells, i que és un desastre, un timo, una estafa. Són superpotents. Ho entenem? Doncs això ho que n'hi ha. Bé, doncs sí, anem a veure. Jo també, el nostre grup volia intervindre, anem a establir l'exposició de la part didàctica del que és un pressupost. Només em quedaré amb una frase que diu que la transparència és un principi bàsic en la gestió dels pressupostos, ja que estem utilitzant els diners aportats pel conjunt de la ciutadania. I com a final del tema dels pressupostos és que l'alcalde ha de remetre al plenari de l'Ajuntament tota aquesta documentació abans del 15 d'octubre de l'any anterior per a la seva aprovació, esmena o devolució. 15 d'octubre de l'any anterior. Un any més, l'equip de govern es porta al plenari l'aprovació dels pressupostos una vegada passades més de 6 mesos de l'any, amb 9 mesos de retras. L'alcalde ens presenta un pressupost sense consultar la resta de grups municipals davant la seva minoria majoritària en el plenari. A tots els regidors ens agradaria, voldríem participar en els pressupostos, fins i tot a la ciutadania, i proposar i suggerir actuacions i partides necessàries per al nostre poble, per a millorar-lo. Tampoc el nostre Ajuntament té una relació de llocs de treball amb les seues funcions i la seva valoració econòmica. Podríem valorar amb ella si les tasques que tenen assignades les diferents persones que treballen al poble són adequades o no, si estan ben valorades o no i si en calen més o menys. Com hem dit, el pressupost es presenta molts mesos de retard, i se'ns demana als diferents grups una sèrie de propostes que, com està redonit per la Secretaria, se'ns presenta la qüestió de retirar o disminuir algunes partides per tal d'acceptar les nostres propostes. I se'ns diu que són inviables,
perquè no s'ajusten o desquadren el pressupost. Un pressupost que, per una altra banda, valorem com a inflat per tal de tindre disponibilitat monetària per tapar algun forat en poder modificar-se alguna partida. Així i tot, les nostres propostes han de ser d'un muntant molt reduït, perquè les grans obres, com en guany la piscina i en altres anys el camp de futbol, es mengen bona part de la partida d'inversions. Caldria pensar-se si el poble està d'acord en sacrificar la millora o senzillament el manteniment d'allò que tenim per tindre una millor i més gran piscina, camp de futbol, auditori, poliesportiu, i deixar que els carrers vagin fent-se malbé, que les zones ajardinades estiguin abandonades, que es canvien escomeses de llum, aigua o clavegueram, que s'abaixi la tassa de l'escoleta, que s'acondicionen carrers a les necessitats dels veïns, etc. Això que ens presenta l'actual govern municipal, el sacrifici de la millora de les condicions i qualitat dels serveis de l'Ajuntament per la construcció d'una obra deficitària, el seu manteniment. Que no els enganye, no estem en contra d'una piscina, ni d'un camp de futbol, ni qualsevol altra obra, per costosa que puga ser, però sí que tenim unes prioritats diferents i que no abandonem, que fem nostres, tant les pròpies com les que altres grups puguen presentar. Altres anys van presentar l'asfaltat del pàrquing de Santana, que el govern va fer parcialment també un pressupost